A la colònia de Sant Jordi hi ha una de les salines més antigues d'Europa, ni més ni manco que més de 2.000 anys de feina diària. Benvinguts a Història Balear. Quan en Jaume I va conquerir Mallorca, les va cedir l'any 1255 en Arnau de les Cruïlles. Després va passar a la família Torrella, i l'any 1354 a la família d'Ezcallar, fins avui dia. Ho estàs entenent, no? Durant 700 anys, la mateixa família ha gestionat les salines. Això sí que és una empresa que dura, tio. Bueno, i de resulta que l'any 1789, en Jeroni Berard va escriure que el carregador era una estructura marina feta a posta per exportar sal feta amb uns tablons de fusta un poc cutrers. I l'any 1930 se va construir un trenecito que connectava directament les salines amb el carregador. Això fins l'any 1952, on el lloguer de les salines per part de Salinera Espanyola s'acaba. I així les salines de Savall van tornar a la mateixa família que abans. I a partir d'ara s'abandonen les vies del trenecito. I el carregador passa de ser un dels molls més importants de tota la Mediterrània a ser una icona patrimonial, patrimoni industrial i una imatge supercaracterística de la colònia de Sant Jordi. Sabies que havia hagut un trenecito als anys 40 a la colònia? Coneixies els 700 anys de possessió de les salines? Saps alguna història més? Te llegesc. Au, una forta ferrada.